és evident que la Colau s'ha de fer fora, no només perquè no sigui independentista, sinó per a la manca de, de rigor en la gestió, um, i per tant el nostre compromís és aquest, és no fer alcaldessa ni que estigui en govern, el govern de la Colau, perquè ha sigut un mal govern per la ciutat. Nosaltres anem a Madrid a solucionar el conflicte polític que hi ha, i és la decisió del govern de Madrid què vol fer. El govern de Pedro Sánchez no tenia per què haver caigut va caure perquè va decidir no fer política, i va caure perquè va arribar un moment, no sé si és perquè les enquestes li donaven bé o perquè va venir, o perquè va arribar un moment en què internament es va trencar per les pressions dels barons, etc, que va decidir que abandonava la política, que s'aixecava de la taula. Però la nostra voluntat és seguir treballant, la nostra voluntat és anar a resoldre el conflicte. Per tant, està en les mans del futur govern de Madrid decidir què vol fer. Ho respecto, em sembla que és legítim anar per separat, però crec que no ajuda. No ajuda i ja... Perquè per molta cura que tinguis durant la campanya electoral sempre hi ha coses que queden que després del període electoral doncs sempre hi ha doncs, la competició també hi és. I, I costa, hi ha un període postelectoral doncs, que costa tornar-se a trobar, refer les confiances, etc. Um, crec que és totalment innecessari quan uh, hauríem de tenir el mateix projecte, uh, especialment per Madrid o unes europees. Però és evident que el nostre projecte i el seu són diferents. Um, hi ha hagut durant molt de temps una aliança estratègica, segurament, de... Suposo que ha d'anar a tenir més pes a Madrid i anar negociant mica en mica coses, però és que crec que el nostre projecte polític és diferent, sense que hi hagi d'haver-hi enfrontament. El nostre projecte polític és la República Catalana, el nostre... crec que la nostra estratègia hauria de ser i de passar per, um, per la unitat, de, tan estratègica com a nivell pràctic dels partits catalans. Crec que també la societat catalana ha canviat i ha abandonat la basquitis que hi havia fa uns anys. Um, I per tant, doncs, és natural que la relació entre les forces catalanes i les forces del País Basc hagi anat canviant. Jo crec que és una gran estratègia que s'hagi presentat com a candidat al Parlament Europeu. Crec que la, la campanya en si a nivell europeu és importantíssima poder tenir la veu lliure a Europa del president Puigdemont fent campanya a les eleccions europees em sembla que és una gran aportació pel moviment independentista. Sabem quina és la jurisprudència que hi ha en el Parlament Europeu sobre la immunitat, si ha referit també a altres persones que no són sospitoses de ser independentistes, sobre la immunitat que assoleix el president Puigdemont en el moment que sigui electe. Després veurem com aquesta s'acaba traslladant o no, però realment ens obre totes unes possibilitats que ara mateix no teníem i, per tant, les anirem explorant. Veurem fins a on la justícia, injustícia espanyola interfere, interfereix o no interfereix, veurem quina de les institucions preval, um, i per tant crec que això ens obre unes grans possibilitats que fins ara no teníem.